Benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us porto un vídeo per si esteu en la mateixa situació que jo i us toca passar-vos les vacances de Nadal fent feina. Avui aprendrem a organitzar-nos una mica millor i res, si creus que aquest vídeo és per tu, queda't i comencem! El primer pas és molt simple, has de fer una llista amb tot el que has de fer aquestes vacances. Bé, primer comencem per la llista. Jo ho faré tot amb un document de Google. Títol: feina, vacances de Nadal. Punt 1, entregar el TDR. Punt 2, examen d'història. Els apunts de filo també els vull fer aquestes vacances de Nadal perquè jo crec que ens posaran ja examen al tornar. Per tant, només això. Perfecte. Entregar el TDR. Doncs ara hem de posar els subapartats. Has de fer el mateix procediment per tots els exàmens, apunts o treballs que tinguis durant les vacances de Nadal. Jo et recomano que ho subdivideixis en petits apartats perquè així com que et sents més productiu, perquè sembla que estàs fent més feina. Perquè al final del dia pots tatxar més coses de la teva llista. El segon pas jo crec que és més fàcil quan ho veieu visualment, però el que hem de fer és una taula amb tots els dies que tens de vacances de Nadal, ¿vale? Aquí organitzaràs la feina que has de fer cada dia. Val, un cop hagueu fet la vostra llista, que la podeu haver fet en paper o sigui, heu de fer una taula. Que això ja ho acabo de sentir perquè ho acabo de dir, però, bueno, feu la taula. Jo l'estic fent amb un Google Docs. Per fer la pàgina horitzontal, aneu a configuració de la pàgina i li doneu a horitzontal i jo els marges els posaré a 1 centímetre perquè no m'interessa. Un cop tingueu la taula i poseu els dies a cada casella, marqueu els dies de festa, els festius. Això és anar distribuint per cada dia la feina que voleu fer, els punts de la llista durant cada dia. I aquí entra ja el tercer punt. Sigues realista. Si tu et poses 3.000 coses de feina, no podràs fer-ho. En canvi, si ets realista, podràs aconseguir els teus objectius. Una altra cosa a tenir en compte, que és el punt número 4, és que sí que aprofitis el temps de les vacances de Nadal per estudiar o fer la feina que hagis de fer, però també que et dediquis una mica de temps a tu mateix cada dia, ja que estàs en vacances, aprofita les vacances. Sisplau. Una altra cosa que has de tenir en compte és que els dies festius, en plan festius de veritat, el dia de Nadal, Sant Esteve, Any Nou i el dia de Reis, no facis feina. Distribueixo-t'ho alguns altres dies, però el teu cos, la teva ment, necessita fer vacances, necessita un dia de no fer res. I aquests dies festius, doncs, pots no fer res i estar amb la teva família o els teus amics. El cinquè punt és que coneguis quan ets més productiu. Pot ser que siguis més productiu al matí, al vespre, a la tarda, al migdia, després de dinar, no sé, quan et vagi bé. Per això pots aprofitar els dies de vacances que no has d'anar a classes per conèixer-te millor tu mateix. Un dia proves a fer feina pel matí, un altre dia pots fer feina per la tarda i veure quan rendeixes més i quan ets més productiu. El sisè punt és que estableixis una rutina. Els primers 2 o 3 dies pots provar això que t'he dit per saber més o menys quan vas més bé, però a partir d'aquí pots establir una rutina. Jo et recomano que si t'has de passar el dia sentat en una cadira fent feina, estableixis un temps per moure't una mica, o pots sortir, quedar amb els amics i aquestes coses. Un altre punt que us recomano, ja no sé per quin número anem, però és que estudis en grup. Potser no pots quedar amb els teus amics perquè són d'una altra comarca i no pots sortir a la comarca, però podeu fer videotrucades estudiant o bé pots posar-te vídeos de Study With Me com el que tinc jo al meu canal, que no sé com es fa, potser us ho deixo per aquí a la i si sé com es fa i si no us ho deixo aquí baix. I això, jo em faig, però hi ha molta altra gent que em fa, així que els podeu buscar, però bueno, potser aviat en faig un altre i us el penjo i així també teniu un altre procés de vacances de Nadal. Quan el faci també us el deixaré aquí baix per si esteu veient aquest vídeo més tard. I ja està, això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo, que apliqueu els vostres tips, que us hagueu anat organitzant mentre jo anava fent, perquè així doncs ens organitzem en comunitat. I res, ens veiem a la propera. Adeu!